La Lliga s'acaba una setmana abans i això vol dir que hi ha hagut més jornades intersemanals, entre elles la de dimecres passat a la segona divisió B, un dimecres que va servir, entre d'altres coses, per confirmar la reacció del Sant Andreu i perquè el Barça Atlètic traiés un bon punt al camp de l'Unti. La jornada d'entre setmana va ser una jornada rodona per al Sant Andreu. Va ser l'únic equip dels play-off que va guanyar el seu partit. El penal i l'expulsió de Redzonico van marcar el partit a Can Peixauet. Tarradellas va obrir des dels 11 metres un marcador que al descans ja era de 3-0 gràcies als gols de Mayor i Adai. El Sant Andreu havia encadenat 5 jornades sense guanyar i va completar la golejada a la segona part amb gols de Queco i Miguelez per tornar a obrir forat al capdavant de la classificació. Els seus immediats perseguidors, l'Ontinyent i el Barça Atlètic, van empatar a 0. No és d'estranyar, ja que l'Ontinyent només ha rebut 6 gols a casa en tota la temporada. Del partit del Sabadell a Maó cal destacar sobretot el gran gol d'Àlex Ruiz, el primer amb la samarreta del Sabadell. Llàstima, però, que no va servir per treure'n cap punt, ja que els arlequinats van acabar perdent per 2-1. Un dels duels de més interès es va viure a la zona baixa. El Lleida i el Badalona van empatar en un partit molt mogut als primers minuts. El 8, Diego Torres va avançar els escapulats i el 19 va empatar el Lleida en una jugada embolicada. L'acte concedeix el gol a Pau Bosch, que s'estrenava en aquesta faceta. L'Espanyol B va empatar sense gols amb el Dénia. Per sota, el Gavà va veure trencada una ratxa de 3 victòries seguides perdent el Rico Pérez d'Alacant. Un gol a cada part va deixar els de Jaume Bonet sense resposta. El Terrassa, tot i haver certificat el descens a tercera, va oferir una nova alegria a la seva afició. Segona victòria seguida a casa i, a més, amb remuntada. Àlex Gallar i Òscar Sierra van capgirar un marcador que havia inaugurat l'Oriola.